Sabeu què és el Ball del Rodet? Us imagineu bé què és aquest nom? El Ball del Rodet és un ball, un concurs a la vegada que organitzen els castellers de Sabadell. El nom recorda la forma de rodet de fil que fa molts anys tenia lloc a la plaça Sant Roc, abans que la reformessin. Per això el protagonista del Ball del Rodet és un capgròs en forma de rodet que els participants s'han de posar per fer quantes més voltes millor en 30 segons. Després, el guanyador es torna a posar en rodet i mira de tornar a batre el rècord de voltes, aquest cop en 1 minut. La guanyadora del Ball del Rodet d'aquest any es diu Marta i ha fet 52 voltes. Hola, com et dius? Em dic Ana López, Quants anys tens? 16. He sentit que has guanyat el Ball del Rodet. No sé, perquè la sensació és agradable i no sé, com els 2 anys anteriors. Intenta. I t'has marejat molt? Una mica, quan entreu en el rodet acabes una mica, no saps on estàs. Com és que aquest any has fet menys que l'any passat? Al principi que no estava gaire fina i m'he mereixit una mica més, però després ja al minut ja n'he fet més que l'any passat i ja està. Enhorabona. Per damunt de qui guanya i de les voltes que fa, el Ball del Rodet és una manera molt divertida de començar la festa major de Sabadell. Com et dius? Anna. Quants anys tens? 10. Quantes voltes has fet? 17. T'has marejat? Bastant. Està fos dins del rodet? Sí. Participes en més actes de la festa major? Sí, a la cercavila i a l'animalada petita, soc bastonera. Has anat més cops a la festa major del rodet? Sí, des de ben petita. Hola, com et dius? Em dic Arsen, Quants anys tens? 14. Havies participat algun cop? No, Quantes voltes has fet? 29. I quina era la sensació quan estaves a dintre? La veritat, primer m'ho he passat molt bé, però després, quan m'ha tret al cap, m'he marejat. Bastant, la veritat.